Hola a totes, espero que estigueu bé. Soc la Mireia Bonavida i us dono la benvinguda a Dosis de Realitat, un podcast on parlem de les addiccions més enllà dels estigmes. Aquí parlem clar, sense filtres, sense por i amb tota la veritat al descobert. Us convidem a mirar amb una altra perspectiva les conductes dependents a substàncies químiques o comportamentals. A Dosis de Realitat parlem de temes que sovint s'esquiven, perquè és més fàcil fer veure que les addiccions no existeixen, però hi són. I avui hi posarem una mica de llum amb un convidat molt especial, l'Eduard Torres, cofundador i director d'Esport to Live, un projecte que utilitza l'esport com a motor de recuperació. Perquè ni tan sols ens hem posat d'acord en com definir-les. Són malaltia, trastorn o només una etiqueta? També reflexionarem sobre què és realment una addicció, per què la gestió emocional és tan decisiva, com els estigmes ens dificulten encara més la sortida i quins recursos existeixen més enllà del típic posa-hi ganes. També us parlarem d'un documental que ens toca molt de prop, Starting Line o Línia de Salida, on jo mateixa en soc protagonista. Tranquils, no és broma. Encara em sorprèn a mi, m'imagino que a vosaltres encara més. Els àudios que escoltareu de l'Eduard formen part d'una entrevista sencera que trobareu al nostre canal de YouTube. Esteu preparades per una dosis de realitat? Endavant! Què és l'addicció? Molts l'anomenen malaltia, altres trastorn de conducta. La distinció no és només una qüestió de paraules, és clau per com ajudem a les persones. Tractar-la com a malaltia treu la culpa, però també fa pensar que és una condemna eterna, invisibilitza les causes socials i desmotiva l'acció personal. Comparar l'addicció amb malalties com la diabetis és reduccionista. En canvi, parlar de trastorn permet combinar atenció mèdica amb suport psicosocial, rehabilitació i empoderament. Impulsa estratègies més humanes i efectives, reconeix la complexitat de cada història i obre el camí a polítiques reals. També trenca etiquetes que acaben fent més mal que bé. Què hi diu la ciència? Doncs tampoc s'aclareix massa. El Manual Diagnòstic i Estadístic dels Trastorns Mentals, o DSM, és a dir, la Bíblia de la psiquiatria, no parla de malaltia d'addicció. Parla de trastorn per consum de substàncies. Per altra banda, la OMS, o Organització Mundial de la Salut, en canvi, parla de malaltia física i emocional que es caracteritza per una dependència o necessitat cap a una substància, activitat o relació, degut a la satisfacció que provoca en la persona. Aquestes diferències ens donen unes quantes pistes del dilema de què és una addicció. Hi ha molt a parlar, però analitzem les dues cares i després, amb informació, reflexionem. Els qui la tracten com a malaltia hi veuen tres grans arguments. El primer, el cervell canvia amb el consum. El segon, l'addicció té recaigudes, com altres malalties cròniques. I el tercer, dir-li malaltia ajuda a reduir l'estigma. Els que prefereixen trastorn també tenen els seus motius. En primer lloc, l'addicció és molt més que biologia i compta en el context, les relacions, la feina, la pobresa, etc. En segon lloc, cada cas és diferent i complex. En tercer lloc, dir-ne trastorn dona més marge d'acció i més opcions reals de recuperació. En quart lloc, reparteix responsabilitat entre la persona, la societat i les polítiques. I què passa amb el cervell? Sí, hi ha canvis, però són conseqüència del consum, no causa. I la bona notícia, es poden revertir. No és ciència-ficció, passa cada dia. Són semblants als canvis que vivim en experiències intenses com l'enamorament. El nostre convidat, l'Eduard Torres, ha donat pinzellada al debat i ho té molt clar. Llavors, l'addicció jo crec que té, entre cometes, aquesta part molt diferencial d'altres malalties. Per això em genera tantes dubtes, no? Si és una malaltia, és un trastorn, és quelcom emocional que no sabem bé el que és. Perquè no hi ha altres malalties on la voluntat del pacient garanteixi la recuperació. Tu tens un càncer i has de tenir ganes de recuperar-te, però has de tenir sort. I la medicina ha de funcionar. Tu tens una grip i has de tenir sort que no es compliqui amb una... No és que tu diguis per la nit, mira, amb la teva parella, no li dius, mira, estic fins als collons d'aquesta grip, mañana por la mañana ya no la voy a tener. Toma mucho Frenadol y ya veremos lo que pasa.
En canvi, amb l'addicció tu dius, demà jo deixaré de ser un addicte. I, per suposat, hi ha que tenir aquesta decisió i després posar-te en mans d'un equip terapèutic que t'ajudi, no? Total. O un equip terapèutic, un equip esportiu, una família, si la tens, vull dir... L'Eduard suma la seva experiència com a addicte rehabilitat al que es troba en el seu dia a dia amb els usuaris d'Sportolif. I com que no hi ha res millor que un bon exemple, us en poso dos de persones fictícies, però que podrien ser reals, per entendre la importància de tractar-ho com a malaltia o com a trastorn. Primer exemple, la Marta. La Marta tenia problemes greus amb l'alcohol. Havia passat per intents fallits de deixar-ho, recaigudes i molta culpa. Però la gran diferència va arribar quan va trobar una feina estable i un lloc segur on viure. Amb aquests canvis, sumats a un procés de teràpia per gestionar emocions i relacions, el consum va anar desapareixent fins a quedar enrere. Si només s'hagués vist com una malaltia cerebral crònica, hauríem posat tot el pes en medicació o hospitalitzacions. El factor decisiu va ser canviar el seu entorn i donar-li eines per recuperar el control de la seva vida. Segon exemple, l'Ona. L'Ona, en canvi, patia dolor crònic i havia desenvolupat una dependència als opioides. En el seu cas, la peça central de la recuperació va ser un bon tractament mèdic per controlar el dolor sense generar més addicció, combinat amb un suport psicològic per afrontar l'ansietat i la por que li generava el seu estat físic. La intervenció mèdica va ser imprescindible, però no suficient. El treball emocional va ser igual de clau. Veieu la diferència? La Marta va sortir del pou sobretot amb canvis socials i personals, i l'Ona amb tractament mèdic i suport psicològic. Dos camins diferents, també amb punts en comú. En tots dos casos, la recuperació va ser possible perquè no es van quedar només amb una única visió del problema. Van combinar eines i processos. Això és el que passa quan parlem de l'addicció com un trastorn. Podem combinar totes les peces, medicina, psicologia, entorn social, per trobar la clau de cada persona. Quan ho reduïm només a malaltia, correm el risc de perdre una part essencial del puzzle. Necessitem una xarxa especialitzada, flexible i coordinada que combini ciència, intervenció social i polítiques preventives. I, sobretot, que posi la persona al centre, lluny d'etiquetes que a vegades fan més mal que bé. L'addicció no és un defecte de caràcter ni una condemna eterna. És una condició que necessita tractament, suport i oportunitats reals. Què en penseu vosaltres? Malaltia o trastorn? Potser la millor pregunta no és si l'addicció és malaltia o trastorn, sinó què fem per ajudar? L'estigma, aquesta motxilla invisible que les persones amb problemes de consum tòxic abusiu arrosseguem des de fa dècades. Per entendre-ho, hem de mirar enrere, perquè no va caure del cel. Té un origen molt concret que molts ni us imagineu. Històricament, la imatge de la persona amb addiccions s'ha pintat amb traços de delinqüència i marginalitat. Als anys 80, en plena crisi de l'heroïna, la droga es va convertir en sinònim de carrer, pobresa i violència. I clar, aquella etiqueta s'ha anat enganxant i encara avui costa de treure. El nostre convidat ens porta una reflexió interessantíssima. Què passaria si les drogues fossin legals? Canviaria la mirada social? Continuaríem associant-les al delicte o per fi podríem parlar d'addiccions sense assenyalar amb el dit? L'estigma a l'addicció ve perquè les persones addictes històricament han sigut delinqüents, han robat, etc. I això només passa perquè la droga segueix sent il·legal avui dia. És a dir, un gram de cocaïna portat de forma legal al port de Barcelona costaria 0,30 cèntims. Si la cocaïna després, un gram de cocaïna costés €1, ningú robaria. Ningú robaria per prendre cocaïna. No està clar que a la gent hi hagués més cocaïnòmens, no perquè una cosa sigui... El vi val 1,80 una ampolla de vi i no tothom està tot el dia comprant cartrons de Don Simón al súper. Llavors, l'estigma ve d'aquí, no? Ve dels anys 80. Abans no hi havia estigma per als problemes d'addiccions, perquè era una cosa, la droga de les èlits.
I les elits tenien diners per pagar-ho i no hi havia cap estigma. I Churchill era un gran consumidor d'opi i no hi havia un estigma cap a ell. I era un gran consumidor de ginebra i no hi havia un estigma cap a ell. L'estigma es genera sempre als més desfavorits i quan es genera violència. En conclusió, no és la substància sola la que genera violència o exclusió, és el context social i la il·legalitat. Tinguem clara una cosa, l'estigma no només recau als drogodependents. Fem un repàs a altres estigmes que han recaigut en la nostra societat. Però estigma hi ha hagut amb moltes coses. Vull dir, jo tinc 55 anys i amb 5 anys els nens amb síndrome de Down els amagaven a les cases. Ja, sí. I als anys 60 hi havia estigma amb la gent que tenia un càncer. De fet, aquí a Catalunya es deia té un mal dolent. No es ni pronunciava la paraula càncer. I després va haver un estigma amb la gent que era seropositiva amb la sida. Amb el VIH, sí. I ara la gent que és seropositiva és una malaltia crònica, que amb una medicació, que té les seves complicacions, etc, però no hi ha aquest estigma. Llavors, també hi havia un estigma molt gran amb salut mental. Molt. I a poc s'ha anat desestigmatitzant, parlant-ne, etc. No? Quan diem drogadicte, estem reduint una persona a un sol aspecte de la seva vida. Tal com diu l'Eduard, és com passava amb el VIH als 90, amb el síndrome de Down fa unes dècades o amb els trastorns mentals. La societat mirava amb por i amb menyspreu. Avui, en canvi, comencem a parlar amb naturalitat de salut mental. Però amb les addiccions encara pesa el prejudici. L'Eduard ens exposa un exemple que potser us sorprèn, però que és molt interessant i actual i que ens porta a analitzar què significa el que els estatunidencs s'anomenen Recovery is a Right. Tractament per deixar de fumar. Sí. A la sanitat pública, el Toacitan, tens una oportunitat a l'any. Això no és estigma? Això és estigma? Perquè diuen, si te l'et donem, tu tens una oportunitat. Si no l'aprofites, ja no t'ho donem més, perquè ha sigut tu que has volgut fumar. I ja no t'ho tornen a donar. Quan m'ho van dir, jo li vaig preguntar a l'infermera, li vaig dir, escolta, i si a una persona l'opereu d'una cardiopatia i segueix menjant huevos fritos con chorizo, quan torni a tenir un altre infart li direu, no, ja, no t'operem. No t'operamos, però no t'has cuidado. O un diabètic un dia es fot un braç de gitano, no te damos insulina perquè no t'has cuidado. Ah, no, però l'addicció i el tabaquisme és una addicció a una oportunitat a la vida. Una oportunitat a l'any subvencionat per ells. Després, si es vol la refecta, pots pagar 130 euros i comprar-te els que vulguis. Però ells consideren que tens una oportunitat a l'any per deixar de fumar. Una oportunitat. És el que hi ha. Em sembla molt injust. Però això és estigma al final, perquè és estigmatitzar el fumador com que amb una tens que ser capaç. Vull dir, o persones que no han fet mai esport, que tinguessin un problema, una cardiopatia, i diguessin, no, clar, si vostè no ha fet mai esport a la seva vida, no ha cuidat el seu cor, ara no li posarem un stent que val 4.500 euros. I això és l'estigma, el no ajudar a les persones, el no entendre que les persones requereixen ajuda, necessiten ajuda. A mi m'agrada molt una frase que utilitzen molts els americans que diuen recovery right. És un dret teu recuperar-te. És un dret teu recuperar-te. I com a dret, tu podries exigir-lo i exigir-li a la sanitat pública i exigir-li a la sanitat privada i exigir que hi hagi mitjans i exigir. L'estigma no és només la paraula ofensiva. Realment és no ajudar quan caldria. És no entendre que la persona necessita suport i no càstig. És fer invisible el dret a recuperar-se. Per això, l'Eduard ens recalca que als Estats Units i cada vegada més a Europa hi ha un missatge potent. Recovery is a right. Traduït al català, recuperar-se és un dret. I aquest missatge hauria de convertir-se en una realitat. Perquè la recuperació no és premi per qui s'ho guanya. És un dret. Tenir oportunitats reals, informació veraç i entorns que no et tanquin portes. Què podem fer davant de l'estigma? Seguir criminalitzant persones o ajudar-les a recuperar-se? Si històricament vam canviar la mirada amb la salut mental, amb el VIH o amb la discapacitat, també podem fer-ho amb les addiccions. I el primer pas és clar, veure persones i no etiquetes. Davant de l'estigma, què podem fer? Una, entendre que les persones amb un problema d'addiccions es poden recuperar.
I en comptes d'oferir-los un estigma, oferir-los camins de recuperació, ja sigui a la sanitat pública, ja sigui a la privada, ja sigui a entitats esportives, ja sigui el que sigui. 2, informació. Informació sobre el que és l'addicció, què significa ser addicte. Què pot servir també de gran ajuda per a les persones amb problemes d'abús tòxic? A Dosis de Realitat insistim en el mateix. La gestió emocional és un dels grans pilars per recuperar-se i, sobretot, per viure en plenitud. Perquè la lluita contra l'addicció no és un ja està, tema resolt, sinó que és un dia a dia. Això vol dir que hem d'estar alerta, posar-nos armadura quan calgui i evitar aquelles situacions que ens poden fer ensopegar. Una bona gestió emocional és ser conscients, protegir-nos i saber detectar quan un pensament o risc està trucant a la porta. Per aprofundir-hi, millor escoltar què ens diu el nostre convidat. Bueno, al final, diguéssim que l'addicció és el símptoma d'una mala gestió emocional. El 100% de les persones que hem patit una addicció hem tingut molta dificultat per gestionar la nostra ràbia, la nostra ira, la nostra frustració, la nostra alegria, etc. Llavors, tu tens tota aquesta dificultat per gestionar les teves emocions i allò és com un run-run, no?, que tens a dintre, Sí, que es va coent, i quan prens un cubata, fas una aposta al casino o fas una ratlla de cocaïna, allò es calma. I llavors, els addictes anem a buscar moltes vegades la substància amb el mateix mecanisme que una persona malalta va buscar, quan tens mal de cap vas a buscar l'ibuprofeno. És un remei. Una cosa és el mal de cap i aquest és un remei, aquest run-run emocional que no ens deixa viure. Una de les possibles solucions que la societat hauria d'implementar per donar facilitats a la bona gestió emocional hauria de començar a les escoles. Les escoles podrien ensenyar als nens a identificar les seves emocions. Sí. I que els nens, en comptes de contestar sempre ¿cómo estás? ¿Bien o mal? Pues pudiesen dir, pues estoy triste, pues estoy nervioso, pues estoy ansioso, pues estoy contento, pues estoy feliz. Pues Posar nom. Posar nom a aquelles emocions. I només ens quedem ¿cómo estás? ¿Bien o mal? Ja. I amb això tenim moltes dificultats a aquest país. Aquest país i al món en general. No és només la substància ni el context, és també la manera com afrontem el que sentim. Entendre les emocions seria un gran pas. Identificar-les, posar-hi nom, cara i acceptar la informació que ens donen. El nostre convidat ens diu que vivim amb el mite que hi ha emocions bones i dolentes. L'alegria i l'amor serien bones, la ràbia, la tristesa o la por, dolentes. Però la veritat és una altra. Les emocions no són bones ni dolentes, són informació. La tristesa pot dir-te que necessites suport. La ràbia pot alertar-te que s'estan vulnerant els teus límits. El problema no és sentir-les, és no saber què fer-ne. Ens ho explica l'Eduard. I les emocions, al final, no hem de pensar que hi ha emocions dolentes i bones, perquè moltes vegades la por és una emoció que està dissenyada per salvar-te la vida. Correcte. És una emoció que tu sents por, el teu cos s'inunda d'adrenalina, es tensa la teva musculatura i pots escapar del lleó, que és... Sí. Vull dir que pots córrer més, no? Totalment. Llavors, la por en principi és una emoció negativa, o la tristesa. Si tu has tingut una pèrdua de la teva família, el normal és que estiguis trist i no passa res per estar trist. Llavors, però vivim en un món una mica artificial on sempre sembla que hem d'estar bé. I estar bé és estar content, estar bé és tenir diners, estar bé és tenir una dona, estar bé és tenir amics, estar bé... I no és així, vull dir, no hi ha un concepte d'estar bé. És una cosa molt personal, no? I hi ha persones que estan bé soles i hi ha persones que estan bé... Llavors, total. Tots aquests conceptes jo crec que són conceptes que tenen que anar canviant, però que costarà molt. Com deien els Manels, ens costarà Déu i ajuda arribar fins aquí. Vivim en una societat que ens ven felicitat en pots petits. Compra això, penja allò, mostra't sempre content. I quan no ho estem, sembla que som defectuosos. Però què vol dir estar bé?
és un concepte profundament personal. Per algú, estar bé pot ser viure en soledat, amb calma. Per un altre, tenir una feina que l'apassiona. Per algú altre, simplement gaudir dels seus fills i família. La recuperació no és només deixar de consumir, és canviar la relació amb allò que sentim. Perquè si l'addicció és un símptoma, la clau està en el missatge ocult darrere de cada emoció. I potser la pregunta de fons és: som capaços d'escoltar el que sentim sense jutjar-nos? Què passa quan una persona té un problema d'addicció, però és l'última en adonar-se'n? Siguem sinceres. Moltes vegades, qui primer detecta el problema no és la persona interessada, sinó la seva família. Però parlar-ne a casa, pot ser com fer esclatar un terratrèmol. Pors, retrets i silencis incòmodes que pesen més que les paraules. I és aquí on apareix una figura clau, però desconeguda, l'intervencionista familiar. El nostre convidat, l'Eduard, es dedica també a això. La seva feina, ajudar les famílies a trencar la negació i obrir el camí cap al tractament. No és ni policia ni jutge. L'intervencionista és un moderador i un motivador. Crea un espai segur on la família pot parlar amb honestedat, sense crits ni culpes, i on la persona afectada pot escoltar el missatge d'una manera completament diferent. Mira, jo em vaig fer intervencionista familiar perquè l'any 2015 vaig conèixer el José Luis Martínez, que és el principal, el més bo intervencionista familiar que hi ha aquí a Espanya, i ell va portar aquest model que ve als Estats Units, que és una figura que prepara unes reunions molt cuidadosament preparades amb les famílies per trencar la negació d'una persona per anar a tractament. I és, com es diu, de passar del no al sí. Llavors, tots coneixem casos de persones amb problemes d'addiccions que tu els hi preguntes: oye, ¿por qué no te ingresas? I perquè jo estic bé, ho fa tothom, por 4 ratlles que me meta, i quan li dius, no són 4 ratlles, són 44, li has robat les joies a la teva mare, has tingut 2 accidents de cotxe molt greus, t'ha tret el carnet de cotxe, etc. Encara així segueixen en negació. Llavors aquesta figura el que fa és, amb la família, perquè jo sempre dic que alguns pares em diuen: no, però tingues una xarra tu amb ell. I sempre els dic: mira, jo si pogués tenir xarres amb persones i convèncer-nos perquè anessin a un centre de recuperació i necessitin un procés de recuperació, tindria una oficina al Passeig de Gràcia, cobraria 10.000 euros per aquestes xarres i tindria cua. Dic, aquí qui té la força són la família. La mare dient-li al fill que s'ha de posar en recuperació, el pare, el germà, el tiet, l'àvia, l'amic de tota la vida. Són aquests els que estan en capacitat. Llavors, nosaltres els intervencionistes el que fem és modular, moderar, motivar i que la reunió familiar vagi pels camins que els protocols dels intervencionistes sabem que són els que faciliten més que la persona comenci el procés de recuperació. A més, el treball de l'Eduard no acaba aquí. Un cop la persona entra en tractament, ell l'acompanya en la reinserció. Ho fa a través d'una eina potent, l'activitat física i l'esport. Perquè moure el cos, recuperar hàbits i sentir-se capaç és també part de tornar a començar. Jo em vaig fer intervencionista perquè vaig trobar aquesta figura superinteressant i a més lligava molt perquè deia: ostres, jo puc fer intervencions que les persones posin en recuperació, després van a un centre, fan un tractament ambulatori i a la part d'inserció, els torno a agafar i jo els acabo d'ajudar amb la part d'inserció de l'activitat física, l'exercici i l'esport. Llavors és una mica de, en comptes de tancar el cercle, obrir el cercle. Sí, hi ha alguns casos graciosos, de gent que em diu: hostia, tú eres el que me metiste en el centro. Dice, ahora te estoy agradecido, pero aquel día te odié. Claro, claro. El odio, el hate va con la nòmina d'intervencionista. Després t'ho agraeixen, però en el moment és com el futbolista t'has de sentir de la grada: cabrón, hijo puta, esto t'has de sentir. Recordem que l'Eduard és el director d'Esportolif, una associació sense ànim de lucre que vetlla per la salut dels usuaris a través de l'esport. Però què és realment Esportolif i qui hi ha darrere? Esportolif és una empresa social compromesa a mantenir una comunitat activa i saludable, a millorar el benestar de les persones a través de l'activitat física, l'exercici i l'esport, i sobretot ens adrecem a 3 col·lectius
el 90% del que fem són persones amb problemes d'addiccions o altres problemes de drogues i altres addiccions, o persones amb un diagnòstic de salut mental, i hi ha una part més petiteta que fem de joves en risc d'exclusió social. Llavors, nosaltres el que volem i el que fa 13-14 anys que pensem és que l'esport pot esdevenir una estratègia terapèutica complementària a les teràpies més convencionals o més innovadores, no? I això és el que fem des de l'any 2013. Darrere Sport to Live hi ha quasi 40 entrenadors i entrenadores, hi ha una direcció esportiva superpotent liderada per la Maria Rovira, hi ha una direcció financera molt robusta i molt acurada i molt professional, que és el Miqui, i estic jo, que l'únic que faig és anar-los complicant la vida perquè cada vegada els vaig portant més persones, més programes, i jo la meva tasca aquí és complicar la vida a la resta. Ajudes a uns i compliques els altres, no? Ajudes a uns i complico els altres. Els programes de recuperació s'han d'adaptar a les persones i és el que fan Sport to Live. Jo crec que els programes de recuperació s'han d'adaptar molt a les persones i hem de parlar amb les persones. De vegades els professionals pensem que tenim la pòcima màgica per totes les persones, no? I hem de parlar més amb les persones. I jo a vegades aquí a Sport to Live m'he trobat gent, no?, que diu, bueno, és que a mi no m'agrada l'activitat física, o no m'agrada fer córrer, o no m'agrada... Llavors, bueno, ho adaptes, no? I si a un li agrada el bàsquet, doncs el bàsquet, si a un li agrada el futbol, si a un li agrada el fitness, si a un li agrada... Llavors, per això nosaltres vam... Una raó és decidir fer com fitness, no?, diguéssim, perquè sí que és una cosa que t'agradi més o menys, és molt bona per a la teva salut. Llavors, moltes vegades jo els dic, jo entenc que potser en aquest moment no és el teu esport que més t'agrada, però per fer el teu esport que més t'agrada sí que t'anirà molt bé tenir una condició física bona. Quin altre recurs d'ajuda pot ser efectiu per a les persones joves que vulguin sortir de l'addicció? Sport to Live és un recurs d'ajuda adreçat a qualsevol persona de qualsevol edat, però l'Eduard també participa en el projecte Teronca, una proposta per als més joves que combina teràpia i aventura en el medi natural. No és un centre tancat, no és una aula amb 4 parets. És la muntanya, el bosc, els rius, convertits en espai de canvi i aprenentatge. Bueno, Teronca és un projecte amb el que estem col·laborant que a mi m'agrada molt perquè jo penso que és un model molt innovador per ajudar a joves, adolescents i joves adults amb un model d'intervenció basat en la teràpia i l'aventura al medi natural, amb un equip molt professional de professionals i de facilitadors, amb una intervenció curta, de 3 mesos, i que jo crec que podem ajudar a molts joves que actualment no troben aquest espai per recuperar-se d'una forma més amable. Vull dir, els joves els hi fem uns tractaments molt semblants als que fem per gent gran o gent de 35-40 anys, i jo penso que un noi de 15, 16, 17, 20 fins a 23 hem de donar-li altres inputs i altres estímuls perquè la seva recuperació té que ser d'una altra manera, perquè el seu camí és un camí molt diferent. Teronca s'inspira en el model de Wilderness Therapy, molt utilitzat als Estats Units. Aquest model de teràpia natural, també anomenada atenció mèdica del comportament a l'aire lliure, és una opció de tractament diferent i molt potent per a adolescents amb trastorns de conducta, problemes d'addiccions o de salut mental. La idea és simple però transformadora. Passar temps vivint a l'aire lliure, en contacte amb la natura i compartint l'experiència amb els altres companys. I no us penseu que això va només d'adolescents. Per veure-ho amb els vostres propis ulls, us convido a entrar al nostre canal de YouTube, Dosis de Realitat, on trobareu un vídeo preciós de teràpia natural que vam gravar a la Cerdanya. Perquè a vegades sortir del soroll i entrar al bosc pot ser més terapèutic que 4 parets i una cadira de despatx. I els resultats apunten cap a una cosa clara. Quan un surt del seu entorn habitual i es reconnecta amb la natura i amb si mateix, s'obre a viure d'una altra manera.
Bueno, això ve d'un model que es diu Wilderness Therapy, que ve dels Estats Units, que als Estats Units el que fan és agafar un grup d'entre 8 i 12 joves, motxilla, perquè Yellowstone, 3 mesos de ruta. El problema aquí a Espanya és que no ho pots fer, perquè no trobes un lloc on estiguis 3 mesos de ruta sense passar per un poble. I quan passes per un poble, el risc que tens és que algú digui «Oye, jo ja em quedo aquí al bar, seguiu vosaltres caminant». Doncs això a l'Europa continental és molt més difícil de fer. Els Estats Units encara tenen aquests espais naturals tan salvatges. Sí, tan salvatges. Tan salvatges encara. El projecte Teronca ens recorda que a vegades la millor teràpia no està a l'interior d'un hospital, sinó allà fora, entre arbres, muntanyes i camins que es fan pas a pas. Perquè al cap i a la fi, la recuperació també és una aventura per redescobrir la vida i el món. Eduard, quin consell donaries a la persona interessada i a la seva família? Mira, el que li diré a la persona és que es doni una oportunitat. Que es doni una oportunitat de viure en plenitud i sense drogues. Perquè moltes vegades fa molts anys que no viuen i senten el que és estar en plenitud. L'altre dia parlava amb un usuari d'aquí que diu jo vaig començar a fumar porros amb 15 anys, tinc 55 i no he estat cap dia de la meva vida sense fumar porros. Que li diria, tu mai has viscut la vida serè. Llavors, que es donin una oportunitat, que ho provin. La meva experiència és que la gent que es recupera li dius, hòstia, si vols ara podem tornar a la droga, a la bogeria, a l'alcohol i tot diuen que no. Llavors és dir, prova-ho i també, per altra banda, jo també els dic moltes vegades, prova-ho i si dintre d'un any vols tornar, torna-hi, però prova el que és. I a les famílies els diria que recolzin els seus éssers estimats que pateixen de l'addicció, que busquin recursos professionals, que s'informin i que no jutgin ni pensin que el seu familiar o el seu fill o el seu pare o el seu cosí pren drogues perquè ell les vol prendre, perquè en un estat avançat de l'addicció molta gent, un percentatge molt alt de gent acaba consumint drogues sol a casa seva i quasi plorant de l'angoixa, però és el camí que han trobat per gestionar el que dèiem al principi, aquest malestar emocional, no? Hi ha històries reals que serveixen d'inspiració. Em creieu si us dic que podeu veure la meva en un documental? Somos manipuladores, los número uno, me entiendo. Decir en voz alta, tengo un problema, necesito ayuda, son pasos que no todo el mundo da. Nunca había hecho deporte hasta ahora. Creo que la lucha de la adicción con la lucha de no rendirte es muy parecida. La cursa es mi segunda oportunidad. Acabeu d'escoltar el tràiler del documental Starting Line o Línia de salida, que mostra 3 històries reals de 3 persones reals. Una d'elles sóc jo mateixa, qui ha trobat en l'esport una eina de transformació. Bueno, yo crecí con esa normalización del alcohol. También siempre he sido camarera, empecé de muy jovencita. Y eso, claro, ha sumado al problema. La meva història, igual que la dels altres 2 protagonistes, té un objectiu clar: inspirar i ajudar els demés que es poden trobar en una situació semblant a la nostra. I que la gent una mica en la teva vida pot trobar un moment d'inspiració i una llum perquè els inspiri això, a posar-se en recuperació i que el camí de recuperació és un camí bo. Però hi ha més rerefons en aquest documental. Mostra com l'esforç, la perseverança i el suport de la comunitat poden aconseguir el que a primera vista sembla impossible. Del que és Esport Olímpic, de l'impacte que tenim les persones, del poder de l'esport,
del poder de tenir una comunitat que t'ajudi, i és un documental que realment la gent de Toxo el va fer molt, molt bé. Sí, felicitats també per ells, perquè la veritat és que ho van saber plasmar perfecte. És que és perfecte. Sí. És perfecte. Línia de salida va ser gravat el 2023 per Otocho, una productora de Barcelona que s'endinsa en qüestions socials i sovint plenes d'estigma. Posen una mirada humana i amable a temes difícils. Però tot és qüestió de perspectiva. Escoltem paraules de la nostra estimada entrenadora Irene en el documental. Yo al principio, cuando entré, no era muy consciente de qué tipo de personas eran. Al principio había un estigma, pero para mí muy rápidamente se transformó como en admiración. Línia de salida es va començar a gravar a l'inici del meu procés de recuperació. Durant 6 mesos em van acompanyar en el meu dia a dia per plasmar en el film el que suposa transformar i recuperar la vida en la lluita contra l'addicció. A tot això es suma la preparació física per aconseguir un objectiu clar: córrer la meva primera mitja marató de muntanya. 21 quilòmetres per al cor de la Fageda. No us faré cap spoiler. Us toca a vosaltres veure i viure el que això va significar per mi i per als meus companys. No sé si me voy a aguantar tanto tiempo corriendo, porque si voy súper despacio, me duele. Si voy rapidísimo, me canso. ¿Este objetivo es tuyo? Al principio establecimos una meta y está muy bien esta meta, pero ya dijimos que era un proceso muy largo y en el proceso van muchas cosas y van pasando muchas cosas. Yo creo que tienes que escoger tú, pensártelo tú. O sea, va a ser muy duro, pero no quiero que lo pases muy mal. Potser la línia de sortida d'una cursa és també la línia de sortida d'una nova vida. Perquè si hi ha esforç, suport i confiança, el que sembla impossible es pot fer realitat. Podeu veure el documental a la plataforma Filmin. Trobareu l'enllaç a la pàgina web dosisderealitat.com i també a la descripció del podcast. Amb l'ajuda del nostre convidat, avui hem obert moltes portes. Hem parlat de si l'addicció és una malaltia o un trastorn, de la història de l'estigma que encara pesa massa i de possibles camins cap a la recuperació, com la figura de l'intervencionista o el projecte Teronca. Hem vist com les emocions, la família, la comunitat i l'esport poden ser fonamentals per sortir-se'n. En definitiva, hem intentat entendre millor de què parlem quan parlem d'addicció. Perquè quan falta informació, l'estigma creix i amb ell una percepció equivocada de la realitat. I potser la pregunta clau que ens queda és: què fem nosaltres per ajudar? Informar-nos, oferir camins cap a la recuperació, donar suport sense jutjar. Aquestes són les bases d'un sistema d'ajuda real i humà. A Dosis de Realitat no venim a canviar el món, però sí a contribuir a transformar-lo. Perquè creiem en les persones, en l'empatia i en la generositat. Creiem que si allarguem la mà en lloc de girar-nos d'esquena, els resultats poden ser sorprenents. Perquè darrere de cada història d'addicció hi ha un fill, una mare, una amiga, un company de feina que mereix viure amb dignitat i llibertat. L'addicció empresona, però la comunitat pot ajudar a obrir la porta. Perquè la recuperació no és només deixar de consumir. És recuperar els vincles, la dignitat, les oportunitats i les ganes de viure. L'addicció no és només mèdica, és social, emocional i familiar. Espero que aquest capítol us hagi inspirat i us doni eines. Si coneixeu algú que està lluitant, compartiu-li aquest podcast. Si tu mateixa sents que estàs atrapada o ets família i et sents perduda, demana ajuda. No et quedis a les fosques. Hi ha professionals, hi ha recursos, hi ha camins i, sobretot, hi ha esperança. Perquè l'addicció pot fer caure, però mai et defineix. La teva història pot començar sempre en una nova línia de sortida. Per acabar, no podríem tancar el programa sense el toc cultural que ens agrada tant. Avui és el nostre convidat, l'Eduard, qui comparteix una cançó que per ell ha sigut important i ho continua sent per a la lluita contra l'addicció. Hi ha una cançó que sempre m'ha acompanyat, que es diu Don't Give Up, del Peter Gabriel,
i que parla de no rendir-se, de continuar, de no rendir-se, I aquesta cançó, en moments dolents, sempre he pensat, don't give up. Don't give up. Està clar, està clar. Així que us convido a que mentre l'escoltem reflexionem per continuar lluitant, sigui quina sigui la nostra lluita, per never give up, no rendir-nos mai. Gaudiu de la cançó i recordeu que podeu veure l'entrevista completa al nostre canal de YouTube dosisderealitat.com. In this proud land we grew up strong. We were wanted all along. I was taught to fight, taught to win. I never thought I could fail. No fight left, or so it seems. I am a man whose dreams have all deserted. I've changed my face, I've changed my name, but no one wants you when you lose. Don't give up, 'cause you have friends. Don't give up, you're not beaten yet. Don't give up, I know you can make it good. Though I saw it all around, never thought that I could be a fainted. Thought that we'd be last to go. It is so strange the way things turn. Drove the night toward my home, the place that I was born, on the lakeside. As daylight broke, I saw the earth, the trees had burned down to the ground. Don't give up, you still have us. Don't give up, we don't need much of anything. Don't give up, 'cause somewhere there's a place where we belong. Rest your head, you worry too much. It's gonna be alright. When times get rough, you can't fall back on us. Don't give up, please don't give up. Got to walk out of here, I can't take anymore. Gonna stand on that bridge, keep my eyes down below. Whatever may come, and whatever may go, that river's flowing, that river's flowing. Moved on to another town, tried hard to settle down. For every job, so many men no one needs. Don't give up, 'cause you have friends. Don't give up, you're not the only
Si després de tanta dosis de realitat vols fer el pas i parlar, o si t'ha quedat algun dubte o vols compartir la teva història o buscar junts altres camins, entra a l'Insta Dosis de Realitat o passa per la nostra web dosisderealitat.com. A vegades, el primer pas és només enviar un missatge. Recorda, aquí som de converses que abracen, no de monòlegs que allunyen. Gràcies per estar a l'altra banda i tornem ben aviat.